és de la segona, Anna Magdalena, que inclús li feia de copista. Bé, Johann Sebastian Bach, nascut en Alemanya el 1685, fou un organista i compositor alemany de música barroca, membre de la família de músics més extraordinari de tots els temps. Bach està considerat com un dels músics més transcendentals de la història. Aquest és el concert per violí en la menor, per violí i corda i continu, el segon concert per violí. Joan Vives va explicar que l'obra de Bach va més enllà del que estava de moda durant la seva època. Va assegurar que el músic va trencar tots els esquemes vigents i va adaptar música antiga del Renaixement per composar les seves peces. La seva música expressiva i la seva tècnica musical estan considerades de primer ordre. Joan Vives va assegurar que Bach és un dels compositors que més ha influenciat en les generacions posteriors. La música que escriu Bach és una música que transcendeix el moment, va molt més enllà del que era de moda, estem a l'època del racionalisme i Bach és un home amb una idiosincràsia molt forta. Probablement és el compositor que més ha influenciat i més ha inspirat a les generacions posteriors. És per això que a vegades carinyosament li diem el gran mestre, no? Perquè ho és un mestre indirecte, però és un mestre. Tots els grans compositors han estudiat la seva obra. La obra de Bach es considera el cim de la música barroca i una de les màximes expressions de la música universal, convertint-se en el gran mestre.